Turell, que era un home, era un arqueòleg, i es va posar a Sardenya a mirar, s'ha mirat els usulars, les coses antigues, si has trobat algú, i ha dit, no és possible, mare de Déu, mare, aquí se parla tot el gallès, com és possible això? Diu aquest home. I que té cosa en la sabut a Catalunya. Va ser quan una ocasió, és el Batet Joan Tona, el 1887. I ha vist, i era un cònsul, un gran cònsul, i ha trobat i totes aquestes coses, i el 88 ha escrit el 88 i després d'un any s'ha revisat tots els arxius de l'Anqui, de la ciutat, i ha escrit aquest llibre, Balaguer, un poble català d'Itàlia, 1888. La tercera ocasió, hi ha estat un algarès al primer congrés de la llengua catalana, el 1906. Hi havia dos algaresos, hi havia. Però el gustés tot i tot afalmat. No hi havia ni les qualsevol de les guerres, les malalties i moltes coses que no anaven més. I això ha començat a anar en avant, fins al 1960, quan s'han vingut els primers catalans a l'aquí, a l'atropament a l'aquí. El 1960, recordem que encara hi era la dictatura de Franco, aquí hi ha vingut 200 expedicionaris a l'aquí. I vosaltres no podíeu veure els vostres pares a Cirera desplegar el vent. Quan s'ha vengut a l'Aguer, la vista a l'Aguer, hi ha estat una emoció que tampoc hi diu que era una cosa impossible, una cosa... I dient que aquest ha estat el primer viatge amb els catalans i els anglesos, i per nosaltres en aquest moment és com que la mare hagi trobat el seu fill. Perquè ara ho ha començat, ens ha portat llibres, ens ha portat cultura, ens ha portat moltes coses. Jo tenia 20 anys i ara he començat a aprendre la pròpia identitat i la pròpia cultura. Perquè no sabia si no tenia una. No sabia documentació i totes aquestes coses.